Eh, I també moltes gràcies a la Societat de Tecnologia per convidar-nos amb aquestes jornades. Eh, jo començaré fent una petita radiografia d'un estudi que hem fet, que és l'estudi eh, és l'estat de la homofòbia a Catalunya. Quan parlem d'homofòbia estem parlant d'homofòbia, bifòbia, transfòbia, interfòbia. Vale? Eh, llavors, amb aquest estudi, que el podeu baixar per, per internet, perquè és molt ample, són 60 pàgines, eh, però sí que he cregut eh, necessari primer situar com es troba, segons les nostres dades, aquest estudi fet per observatori per a un grup de sociòlegs de, del País Bax i per la, el Departament de Psicologia Social de la Universitat Autònoma de Barcelona. Eh, en els darrers 10 anys que portem doncs, fent l'estudi de les denúncies que arriben a l'Observatori contra l'Homofòbia, és a dir, eh, són comunicacions, incidències que eh, persones del col·lectiu LGTBI ens envien a nosaltres, el que no vol dir que després tinguin o no un recorregut eh, en els diferents processos legals que, que es poden tenir. No? Eh, L'augment és d'un 5,1 en els darrers anys, és a dir, que el creixement que hi ha hagut de denúncies que ens arriben a nosaltres, incidents, és un 5,1. En el 2014 nosaltres vam recollir 394 comunicacions de fets eh, homòfobos, transfobos, eh, bífobos, o sigui, el que seria legitimofòbia. A partir d'ara diré homofòbia. Eh, les agressions serien un 51% dels casos que ens arriben, eh, un 19% serien físiques, un 24% insults, un 5% assenjament i un 3% hostilitat a l'odi i la saltació homòfoba ocuparien un 14%, per internet un 8%, un 6% a les xarxes socials i un 2% amb els mitjans de comunicació digitals. La institucional seria un 7%, en educació un 5%, en el món laboral un 5% i en diversos, en el món penitenciari seria un 3%, és a dir, en les persones privades de llibertat, amb el dret d'admissió un 3,5%, serofòbia un 2%, 1, 2 i religiosa un 1,5%. Jo us ho dic que totes aquestes dades amb els seus esquemes els podeu eh, consultar amb l'estat de la homofòbia a Catalunya. També m'agradaria parlar, perquè crec que és importantíssim, d'una nova eina que tenim, una nova eina legal, que és la llei per garantir els drets de les persones gais, lesbianes, transgèneres, bisexuals i intersexuals i per erradicar la homofòbia, la transfòbia i la bifòbia, que és la llei 11-2014 del 10 d'octubre, llei que es va aprovar el 2 d'octubre i es va promulgar el 18 d'octubre del 2014. És a dir, una llei que porta eh, gairebé eh, 6-7 mesos en funcionament. És una llei que la dita llei contra l'homofòbia, contra la lgtb que ha estat una conquesta del moviment LGTBI amb el qual havien posat moltíssimes energies i creiem que pot ser no l'única però sí una eina bastant important junt amb les altres eines que ja teníem com era el, el codi penal i institucions doncs, tan importants com la Fiscalia de Delictes o de Discriminació, eh, que tenim aquí el Miguel Ángel Aguilar, com el, amb el que nosaltres sempre hem treballat eh, per poder dur a terme no? doncs el recorregut legal penal que feien fins ara de les denúncies que es podien portar a judici. No? La llei contra homofòbia és una llei d'abast autonòmic, per la qual és una llei que no ha canviat el Codi Penal, però sí que ha creat un nou recorregut administratiu per al qual diferents comportaments es poden tipificar amb un règim d'infraccions i sancions que té aquesta llei en el seu article 34, considerant faltes lleus, greus i molt greus. Sí que és cert que aquest recorregut i aquest funcionament estem ara parada veient com es posa, com, quina és la seva implementació. Però sí que creiem que, i sobretot, jo crec que amb això també incidirà el, el fiscal, a partir del juliol quan desapareguin del Còdic Penal Espanyol les faltes. És a dir, quan el maricón de mierda o el travelo de mierda, la bollera asquerosa, deixi de ser una falta i sigui també una multa administrativa, tindrem, doncs, que sí que tindran cabuda, tenen cabuda, doncs, amb aquesta llei eh, aprovada, la llei contra la homofòbia Jo us volia ressaltar alguns articles d'aquesta llei, com és el seu article 5, que és la clàusula general antidiscriminatòria. És una clàusula que implica a tots els poders i a totes les administracions públiques de Catalunya en eh, vetllar perquè no n'hi hagi cap conducta o cap comportament eh, de caire homòfob. També us volia parlar de de la llei, de l'article 10 i 11. L'article 10 parla de la necessitat de la formació i la sensibilització a tots els professionals que treballen a Catalunya en les diferents administracions tant públiques com primades amb el tema de prevenció i lluita contra la legitimofòbia i l'article 11 que fins ara és un dels articles que està funcionant millor amb la llei, que és el deure d'intervenció, és a dir, que quan es comunica a un fet homòfob a una autoritat de l'administració catalana té el deure d'intervenir. És a dir, nosaltres, quan tenim coneixement, perquè així ens ho expressen les persones que han patit una agressió eh, per homofòbia, per transfòbia, per bifòbia, eh, li comuniquem o observem d'ofici doncs, un vídeo eh, amb un comportament o un context absolutament homòfob o una, o una una pancarta al carrer o una pintada, eh, le comuniquem a la Generalitat, amb un òrgan que hi ha, que és l'òrgan coordinador de política de l'ECTM, i aquest òrgan ha de saber traslladar doncs, aquest comportament a, a les diferents institucions que a Catalunya doncs, tenen, la, tenen la capacitat de garantir doncs, la la lluita en contra de, de l'homofòbia. En concret, moltes vegades, la majoria d'aquestes Eh, aquest deure d'intervenció es trasllada a la Fiscalia que després de fer l'estudi, doncs eh, la investigació considera o no que és un fet doncs, que pot tindre un recorregut eh, penal. Eh, eh, aquesta clàusula per nosaltres és bastant important, és molt important en el sentit de que també garantitza d'una forma més gran que fins a la no aprovació de la llei contra l'homofòbia, doncs que no n'hi hagi cap mena d'impunitat. No vol dir que abans, sense la llei contra l'homofòbia, no es pogués denunciar. Es podia, naturalment, però sí que amb el deure d'intervenció nosaltres creiem que eh, ara per ara, eh, després d'aquests sis mesos d'una llei que la veritat és bastant complexa, bastant, eh, amb moltíssimes mesures i moltíssimes accions per implementar, sí que per ara creiem que aquest deure d'intervenció junts a la clàusula general antidiscriminatòria doncs dona una embrancida bastant important a la lluita legal contra l'homofòbia, la transfòbia i la bifòbia a Catalunya. Eh, nosaltres, ara Parlaré de com donem nosaltres el suport, però és important saber que actualment doncs a Catalunya qualsevol persona que hagi patit o estigui patint o estigui en una situació de patir, una situació per, le, per homofòbia, es pot adreçar a la Generalitat de Catalunya, a l'àrea LGTBI i a partir de l'aplicació de la llei contra l'homofòbia i el servei d'atenció integral. Aquest servei hauria de ser un servei que estigués també per tot el territori i hauria de ser un servei d'atenció integral que garantissés de forma eh, contundent qualsevol eh, qualsevol tipus d'agressió no possible a violència contra les persones LGTBI. És important conèixer, nosaltres hem fet una guia que és la guia, la guia pràctica per conèixer la llei, i aquí nosaltres informem de quina manera qualsevol persona del col·lectiu LGTBI pot adreçar-se a aquest servei integral. També és important saber que moltes vegades, la, i la llei lo tipifica, la homofòbia pot ser per error o per associació, és a dir, la persona que comet l'acte homòfob vers una altra, que li diu maricó de mierda, independentment del que l'altre ho sigui, aquest fet ha estat expressat. No sé si m'explico que, independentment que la persona receptora de l'agressió sigui gai o no, el fet de dir-li maricón de merda perquè tu penses que ho és, és una discriminació. En aquest cas, seria per error. La llei ho tipifica per, primer, per primera vegada, com podria ser per associació, perquè t'associen amb aquest col·lectiu, etc. Eh, també està el síndic de Greuges de Catalunya, que la llei, el síndic, sempre ha pogut actuar per vetllar perquè l'administració pública de Catalunya doncs la, el que ha de fer ho faci de forma correcta, però sí que aquesta llei també li dona eh, li dona capacitat d'actuació en casos no només eh, públics, sinó també privats tenim la fiscalia, que és la fiscalia de delictes o discriminació, que primer va ser fiscalia contra l'homofòbia, fins en aquests moments que és fiscalia de delictes o discriminació, amb les quals diferents eh, organitzacions del moviment LGTBI, ens reunim amb el fiscal i on podem coordinar les diferents eh, manifestacions d'homofòbia o casos d'homofòbia aquí a Catalunya. És una eina importantíssima i som conscients de que és una eina única a, a l'estat espanyol. És a dir, que és una eina que s'ha implementat, que ha implementat aquesta fiscalia i que realment és va ser important poder coordinar-se doncs, Fiscalia, Generalitat, Ajuntament de Barcelona, Mossos Esquadra i les entitats que treballen eh, en la denúncia i el suport de les víctimes. En concret, a l'Observatori contra l'Homofòbia, abans era l'oficina antidiscriminatòria, eh, veiem la necessitat en l'any 91 amb l'assassinat tremendo i brutal de la transexual Sònia al parc de la Ciutadella, on actualment té una glorieta, que ha estat una reivindicació del moviment per la memòria històrica, la glorieta transexual Sònia, i a diferents afers fins que en l'any 2000 fem l'Observatori contra l'Homofòbia. Quin servei donem a, a les víctimes? Nosaltres eh, ens adrecem perquè qualsevol persona a Catalunya que hagi tingut una agressió per la seva eh, condició, o sigui, per manifestar lliurement la seva homosexualitat, la seva transexualitat, pot accedir a nosaltres. Eh, és un servei confidencial, és a dir, les persones que reben o que estan atenent a la persona eh, ho fan d'una forma absolutament confidencial, amb una empatia especial, perquè són persones eh, del col·lectiu LGTBI i amb una preparació eh, claríssimament amb drets LGTBI. Quan aquesta persona es posa en contacte amb nosaltres, fem una valoració conjunta del que ens està dient, fem també un exercici d'empoderament, és important que la persona que ve a explicar el que l'ha passat, el qual és una és un exercici bastant desagradable, tornar a remoure l'agressió, l'insult, la situació que estàs vivint, també el que li volem donar a entendre, el que li fem, és sobretot que sàpiga que no està sola, que és una situació en la qual ella no té la culpa i el que hem de fer a partir d'ara, si bé no hem pogut evitar que l'agredessin, sí que podrem fer, que jo crec que això és el més important, que l'homofòbia no sigui gratuïta i que no quedi impune. No? Nosaltres, quan tenim constància, parlem, valorem a la situació que ens exposa la persona del col·lectiu LGTBI que ha estat agredida i a diferents recorreguts que pot tenir. Pot tindre un recorregut penal, pot tindre un recorregut per la llei contra l'homofòbia, pot tindre un recorregut a nivell del síndic de greuges o perquè és una situació que ens estan denunciant col·lectiva, eh, pot haver-hi doncs que fem una pregunta al Congrés dels Diputats, que fem una pregunta al, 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 a l'Ajuntament on ha estat l'agressió, que fem d'intermediari, que parlem amb l'altre cantó per veure, per exemple, si som una escala que tenim moltes denúncies, de veïns, no? de persones que pateixen insults o situacions extremes amb la seva escala de veïns, en les quals us intentem també que n'hi hagi una intermediació. Eh, com es poden eh, com ens poden detectar, com ens poden adreçar nosaltres. Nosaltres tenim una eina que pensem que és bastant important, que és la denúncia online. És una denúncia que la persona que, ens, que denuncia denuncia a l'Observatori contra Homofòbia, és a dir, no ha denunciat oficial ni legalment, però sí que és una de les eines que millor resultat ha tingut, en el sentit de que les persones, moltes vegades, eh, la gran majoria, eh, hi ha una por hi ha una mancança de confiança, ha efectuat oficialment la denúncia en un estament oficial. Ens envien aquesta denúncia, nosaltres ens posem en contacte, eh, valorem amb l'equip jurídic de l'Observatori si la denúncia, moltes vegades, les, el que ens denuncien no és que no sigui important, sinó que no és un fet homòfob. És a dir, no tot el que passa, per suposat, en la vida d'una persona LGTBI eh, nosaltres eh, donem el suport, nosaltres donem el suport quan una persona al col·lectiu LGTBI està sent víctima d'una agressió per la seva orientació o identitat de gènere. Eh, eh, ja, vale, doncs ja per acabar, només dir-vos que amb l'estudi, una de les, de les narratives que feien amb víctimes que volien destacar era Eh, la manca de formació i d'educació és importantíssima. A més, formació i educació, menys homofòbia. Eh, els marcs legals, claros i contundents, són importants. Les persones transsexuals són les més vulnerables dins del col·lectiu LGTBI. En el món rural es viu l'homofòbia d'una forma més acuciant que a les ciutats i l'homofòbia interioritzada també és un dels grans eh, problemes que tenim a l'hora de lluitar contra, contra l'homofòbia. I res més, moltes gràcies. I...